Oli, benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i primer de tot, perdoneu, la setmana passada no vaig pujar vídeo, però és que, sí, m'he posat brackets i no podia parlar, o sigui, no sabia parlar i estava tan adolorida que no em va venir de gust ni fer-ho, la veritat. I per fer-ho a desgana vaig preferir no fer-ho. Així que us porto aquesta setmana el vídeo que volia pujar la setmana passada, que és l'unboxing de la Birchbox del mes de novembre. Tot i fer una setmana que la vaig rebre, m'he aguantat, no l'he obert, aquí la teniu, he obert a la caixa de transport, però ja està, així que... Aquesta és la caixa, així negra amb flors, i la base és tota negra. Bastant xula, la veritat. Així que anem a veure què porta. En primer lloc, porta en col·laboració amb Cheers un cupó de descompte per imprimir 10 fotografies. S'haurà d'investigar, diu que és a través de l'aplicació i que pots imprimir, i que en la promoció entren 10 fotografies en format vintage, 8x10 centímetres. Està bé, investigaré aquesta aplicació. No l'he utilitzat, la veritat, així que a veure què tal és. I aquí posa un cuento de otoño. Diu, en aquest conte la princesa no va necessitar a ningú que la salvés. En va tenir suficient ella mateixa, amb una mica d'ajuda de les seves amigues. Fi. Un escrit bastant feminista. La veritat és que m'agrada i moltes vegades és cert. No necessitem el príncep blau que ens vingui a salvar. Si plou, trona i fa fred, nosaltres omplim la capseta de colors. La Birchbox més bucòlica arriba a la tardor. Inspirada en un llarg passeig pel bosc, en els contes en final feliç i en les tardes de lectura. Deixa't sorprendre per aquest conte de tardor. Si comparteixes la foto de la Birchbox d'aquest mes amb el hashtag BirchboxES, podràs ganar un lot complet de productes Benefit. Provarem sort. Comencem de la marca Luceta. És una mascareta capil·lar amb oli d'argan. Un tractament capil·lar professional pensat per utilitzar a casa. La mascareta capil·lar de Luceta hidratarà en profunditat la teva melena gràcies a l'oli d'argan. La seva fórmula està cuidadosament pensada per reparar fins al cabell més danyat i retornar-lo a l'estat natural. Notaràs la teva melena més suau, brillant i hidratada. A més, no conté sulfats i, a més de retornar la brillantor al teu cabell, treballa per estimular el creixement d'una melena més forta i sana, que s'ha d'aplicar sobre el cabell mullat i deixar actuar 5 minuts, i després aclarar-la amb abundant aigua. És una crema així molt blanca, es veu densa, i olora molt bé, no sabria dir aquest, però olora molt bé, la veritat. Diu que és per tot tipus de cabells. La provaré a veure què tal funciona, però a priori, si més no, olora molt bé. Això és un punt a favor. Veurem si funciona tan bé com ho prometen. De la meva estimada marca Queshi, sí, ja la considero estimada, tot el que he anat provant m'ha estat agradant molt. És una crema corporal Intensity Care. Diu que notaràs la pell suau i hidratada des de la primera aplicació. Els actius de l'aloe vera, l'oli de jojoba, oli de rosa mosqueta i la manteca de karité deixen la pell suau i amb una elasticitat espectacular. Diu, a tenir en compte. Aquesta crema corporal de la marca natural Queshi té una de les puntuacions més altes de la nostra botiga. 5 estrelles que la situen entre les preferides de les nostres subscriptores. Diu que s'ha d'aplicar sobre la pell seca després de la dutxa amb un lleuger massatge, com totes les cremes corporals.
No sabria dir a què olora, però olora fresc. I és així una cremeta blanca. S'extén bastant de pressa i no deixa especial sensació a crema. O sigui, sí, una mica, evidentment, t'acabes de posar crema, però de seguida s'ha absorbit, la veritat. Té bona pinta, m'agrada de moment. I com dic, sent de la marca Queshi, veient com m'estan agradant els altres productes d'aquesta marca, doncs que segur que m'agrada. Següent, de la marca Thermalip, és una crema facial de nit. Diu, amb ingredients claus com la manteca de karité, suavitzant i hidratant, l'extracte de papir, ric en àcids grassos, amb proteïnes nutritives, i l'oli de jojoba, que manté l'elasticitat de la pell. Aquesta crema de nit treballarà mentre dorms per ajudar la teva pell a regenerar-se. El dia següent notaràs la pell radiant i descansada. Diu, com utilitzar-la, aplica-la amb un suau massatge sobre la pell neta abans d'anar-te'n a dormir. Com qualsevol crema hidratant de nit. Bueno, sí, abans d'anar-te'n a dormir o després de la rutina facial de nit, que és com l'utilitzaré jo. Em va bé perquè la veritat la crema que estava utilitzant de nit l'he acabat. Estava gastant ara diverses mostres que tenia per aprofitar i gastar-les. I ja em quedava res també per gastar l'última, o una de les últimes que tinc, així que la provarem. Olor a crema facial. Vull dir, no té una olor així molt especial. I és una crema blanca, bastant densa, però que s'extén ràpid, la veritat. S'extén molt ràpid, tot i semblar bastant densa. No has d'anar massatjant massa perquè s'absorbeixi. Vull dir, de seguida s'ha absorbit. I té bona olor, la veritat. Següent, de la marca Balance Me, és una crema d'ulls Wonder Eye. D'aquesta marca vaig rebre un sèrum per les vermellors de la cara. No sabria dir fins a quin punt em treia les vermellors, però sí que és molt fresc i m'està agradant molt. I ara, la crema d'ulls. Diu, amb rosa mosqueta i extracte de coco, la crema d'ulls Wonder Eye de Balance Me reafirma i redueix les fines línies d'expressió del contorn d'ulls. Els seus efectes no només es queden en això, sinó que van molt més enllà. Suavitza la zona gràcies a l'oli de pastanaga i aclara el to de les ulleres gràcies a l'oli de pepino i a la seva alta concentració de camamilla. Com utilitzar-la, aplica-la a la zona del contorn d'ulls amb un suau massatge. Trobo que fa moltes coses, no? És també una cremeta blanca, bastant lleugera, la veritat. Aquesta sí que a l'absorbir-se, a massatgejar-la, deixa una mica de residu blanc al començament. Però també s'absorbeix bastant de pressa. Com veieu, ja no queda en res. I al treballar-la deixa una olor bastant bona. I bastant fresca. La sensació no és especialment fresca, així que suposo que si te la poses de matí no et farà aquell efecte frescor per obrir-te la mirada. Però té bona pinta, la veritat. S'ha absorbit de seguida. Ja no tinc sensació d'haver-me acabat de posar la crema. Així que això suposo que també, això també serà bo si te la poses al matí i de seguida t'has de maquillar. No et deixa... Podràs fer-ho relativament de pressa. I per últim, de la marca Marcel, és una BB Cream Golden Glow.
Diu, aquesta exclusiva BB Cream que només trobaràs a Birchbox conté aloe vera i camamilla, que hidraten i calmen la pell mentre que iguala el to i cobreix lleugerament les imperfeccions. Conté pigments que reflecteixen la llum i que creen l'ansiat efecte bona cara a l'instant. Diu el millor. Gràcies a la seva fórmula hipoal·lergènica lliure de parabens, gluten i perfum, aquesta BB Cream és apta fins i tot per les pells més sensibles. Un secret. És la preferida de les nostres còmpics de Birchbox Nova York. I a la nostra web té una de les puntuacions més altes. Per alguna cosa serà. Com utilitzar-la? Extén-la sobre la pell després d'aplicar la crema hidratant i la protecció solar. Pots fer-ho amb els dits o amb l'ajuda d'una esponjeta. Entenc que no porta protecció solar. Les BB Creams m'agraden més amb protecció solar i així amb una passa ja ho tinc tot fet. Però bueno, no sé si hi haurà gaires tons, però aquest és el que m'ha arribat a mi. A priori sembla una miqueta fosc. I en la mà se'n veu una miqueta fosc, així que la cara probablement més. Però s'extén super ràpid i no tinc sensació de pesadès, cosa que m'agraden les BB Creams, que siguin més aviat lleugeres. O si no, per notar-m'ho pesat, utilitzo una base de maquillatge. Aquí diu Golden Glow, o sigui, brillantor daurada, il·luminador i embellidor de la pell. Aquí no es veu molt, però si ho poso més al sol, tinc la sensació que brilla. Faltarà veure un cop posada a la cara si em sento molt brillant, però bueno, que potser amb una mica de pols per sobre per acabar de matificar-ho, doncs no es veurà tan brillant. Però a priori té bona pinta, a falta de veure si el to és el meu o no. I ja està. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada, subscriveu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i deixeu-me a baix a comentaris què us ha semblat la Birchbox d'aquest mes. Si l'heu rebut, heu rebut els mateixos productes, què us estan semblant? Deixeu-m'ho tot aquí baix. M'agradarà llegir-ho. I jo us deixo fins al pròxim vídeo. Adeu!